Bon dia, amigues i amics de Compromís. Estem així en el Parlament Europeu, en Brussel·les, en el vostre Parlament. Esta és una setmana de reentrer en la vida parlamentària que està sent molt lenta. Ha sigut una setmana molt tranquil·la, així que hem fet altre tipus, hem aprofitat per fer algun tipus d'activitats que de vegades no podem. Per eixir fora d'esta bombolla parlamentària en la que acabem moguent-nos pràcticament tot el temps. I amb el nostre grup, amb els Verds, l'Aliança Lliure Europea, ahir farem una visita al barri de Molenbeek. Probablement vos sonarà el nom, perquè ha aparegut molt en els mitjans de comunicació. És cert, algun dels autors dels atemptats de París vivia a Molenbeek i és cert, algunes persones que s'han involucrat en aquesta màquina de matar que és l'estat islàmic procedien de Molenbeek. Això ha fet que en alguns mitjans de comunicació se titllara al barri de Bressol de terroristes islàmics. Un estigma que el que fa és empitjorar encara les coses. Allí estiguem parlant amb els veïns, amb les veïnes, amb els centres socials, amb associacions de joves, amb associacions de dones, i vam veure que Molenbeek és un barri molt viu, que té una activitat intensíssima i que està intentant incorporar-se, incloure's, fer-se part d'aquesta ciutat, Brussel·les, d'una forma complexa, perquè a voltes els joves, sobretot, ho tenen molt complicat. I per què ho tenen molt complicat? Estiguem parlant amb alguns dels educadors que intenten que els joves no caiguin en les xarxes dels reclutadors de l'integrisme. Són joves descendents d'immigrants, pot ser de tercera generació, i que encara mantenen l'estigma de no ser belgues, tot i que ells se senten absolutament belgues. Joves que no tenen eixida, més del 40% de la població jove de Molenbeek, un barri de 80.000 habitants a prop del centre de Brussel·les, no està en la perifèria, i ese 40% d'atur de joves que no tenen feina, que no tenen expectatives, i que de sobte troben a algú que es va oferint una eixida cap al paradís, que els ven una lluita per la llibertat, que es ven una sèrie de coses que com a mínim els ofereix un horitzó terrible, monstruós, des del nostre punt de vista, lògicament, des de qualsevol punt de vista humanitari, però que aconsegueix enganyar-los, engalipar-los perquè vagin cap allà. Un procés de llevat de servei en el qual la religió té una importància molt mínima. Nosaltres pensàvem que no, però els educadors ens diuen que és un fenomen secundari, que el que importa sobretot és aquesta crisi d'identitat d'aquests joves que no acaben d'identificar-se perquè no els deixem identificar-nos, de sobte troben algú que els ofereix un horitzó de mort, un horitzó monstruós, però que està sent efectiu per a reclutar a aquests joves. I, òbviament, l'eixida contra això és la inclusió necessària que Europa no ha sabut donar a molts dels seus immigrants. Recordem que la major part dels immigrants magrebins que han vingut ací vingueren perquè hi hagués acords oficials entre els governs, per exemple, de Marroc i de Bèlgica, per a dur treballadors que feien falta en el desenvolupament industrial d'aquest país. I els fills o els nets d'aquests treballadors són els que ara es troben sense cap eixida. Europa no ha respost a la necessitat d'inclusió d'aquesta part de la seva ciutadania i ha de reaccionar. Una visita molt interessant en la qual els eurodiputats per fi trobarem un poc de la realitat viva d'aquesta ciutat, de Brussel·les i també d'Europa. Un gran repte, la inclusió d'aquestes persones que durant molt de temps hem tingut a banda i la forma d'evitar que aquests extremismes aconseguisquen reclutar aquesta joventut que és només té l'horitzó molt negre i el camí molt perdut. Una visita interessant per a recalcar que el que estem fent ací i el que hem de fer ací és treballar precisament per la gent que més ho necessita per a construir una Europa més justa. Ací, en el Parlament Europeu, en Brussel·les, en el vostre Parlament, que com podeu veure, de tant en tant també alberga exposicions artístiques. En aquest cas, obres d'art dels Països Baixos, que ja tenen la presidència de la Unió Europea. Estan ja treballant, nosaltres anem a col·laborar, a contribuir a aquesta societat més justa, socialment més igualitària i naturalment més sostenible i més representativa de la diversitat. És la nostra feina, per això ens portareu així i així estem. Parlament Europeu, Brussel·les, el vostre Parlament.